Estimats Reis d'Orient, també us demanaré alguna cosa més com a ciutat. Primer, que ens ajudeu a fer una ciutat més bonica, més endreçada i on tots els nens i les nenes, més enllà de les seves capacitats físiques, sensorials o intel·lectuals, puguin jugar a totes les places i a tots els carrers de la ciutat de Barcelona. Que ens porteu una ciutat més justa, més acollidora, on puguem viure i créixer amb llibertat i amb igualtat. I també, majestats, us demanem una cosa molt important, sobretot els temps que corren a Europa i a l'Orient Mitjà, la pau. La pau que sobretot tingui cura i protegeixi els infants que són els més vulnerables. Us demanem, per acabar, també que ens ajudeu a tenir cura del planeta, perquè no tenim un altre planeta i perquè el més important és tenir cura del medi ambient. En definitiva, majestats, us demanem que ens ajudeu a fer la millor Barcelona. Aquest any, però, el rei Gaspar, el rei Baltasar i jo mateix, el rei Melcior, venim preocupats. Venim entristits per les guerres que fuetegen tants països i que fan patir moltíssim els nens i les nenes que els habiten. Hem de fer el possible i l'impossible per aturar aquestes guerres. Els infants d'arreu del món han de tenir l'oportunitat de créixer i viure en pau. Enviem molts petons i abraçades als infants que pateixen en ciutats assetjades, a tots els que estan malalts, als que estan ferits i a tots aquells i aquelles que no saben com protegir-se. Els tres Reis d'Orient encoratgem a tots els que ens esteu escoltant a ser bondadosos, a tenir bon cor,